Bé, com podeu veure, aquí teniu el mapa conceptual. Aquesta pregunta és superfàcil. Normalment surt com que surten dues preguntes, una d'explicació i més de concepte. Aquesta també és una d'aquestes que solen sortir i que a mi també m'agraden d'examen. De totes maneres, és molt important perquè vos servirà per altres preguntes. De fet, és una qüestió molt bàsica. Si vos hi fixeu, una llengua minoritària és una llengua que té pocs parlants i una llengua minoritzada, evidentment, fa aquest efecte de una llengua que estem fent de manco. Bé, està clar que una llengua minoritària és una llengua que té un nombre de parlants numèricament inferior a altres llengües, ja sigui en perspectiva mundial o en un territori determinat. Si miràssim les 6.000 llengües que hi ha al món, segons el seu nombre de parlants, realment el català se situaria entre el lloc número 70 i 100, segons les estadístiques. A l'estat espanyol, per exemple, on viuen la majoria de parlants, el català és la segona llengua més parlada de l'estat amb 10 milions de parlants. Però només la meitat l'utilitzen de forma habitual. Per tant, el català no és una llengua minoritària en el context del que xerram. El que sí que poden considerar és que el català és una llengua minoritària en els estats francès o italià, ja que són estats molt grans i el català s'hi xerra en un territori molt petit i poc poblat. Per tant, se tracta d'un criteri quantitatiu i, a més, és un concepte molt arbitrari perquè també depèn d'on se situï la llengua i en quin context. Bé, només hem de pensar que hi ha unes 6.000 llengües en el món i que només 15 o 20 poden arribar a tenir més de 50 milions de parlants. Per tant, consideraríem que la majoria tenen un nombre reduït. Així, a partir de quin nombre definiríem minoritària o majoritària? Clar, és una situació difícil. En el cas del català, hauríem de xerrar d'una llengua altament vital. De fet, el factor més rellevant és el fet de comptar amb una transmissió intergeneracional positiva, és a dir, que hi ha més persones que la xerren amb els fills que persones que la xerraven amb els seus pares. Per tant, de qualque manera, el català pot atreure nous parlants en la transmissió en els fills que fan parelles en què només un dels dos progenitors xerrava català amb els seus pares i fins i tot en les parelles en què cap dels pares tingués un origen lingüístic català. Però bé, anem a xerrar de la llengua minoritzada, on el català també tornarà a entrar en aquesta partida. Bé, en el cas de les llengües minoritzades està clar que una situació en què hi ha dues llengües, una pateix un procés de retrocés, per tant hi ha la interposició d'una segona llengua, cosa que ja hem vist, no? Suposo quan hi ha una situació de diglòssia, se produeix un procés de substitució lingüística, per tant, els parlants comencen a practicar un bilingüisme unilateral. És a dir, els exemples que tenim són bastant evidents, ho tenim en el cas de llengües com el basc, el bretó, l'occità, el gallec i el mateix català, que tot i ser una llengua que no fa falta considerar minoritària, sí que està minoritzada. Ja han dit que el terme minoritari depèn moltes vegades de en quina relació la posem i amb quina altra llengua la comparem. I això seria. El més important per acabar aquest mapa conceptual és que no hi ha d'haver ni hi ha relació entre el terme minoritari i minoritzat, ja que, com posen al principi, realment és un concepte arbitrari que s'utilitza per xerrar d'utilitat, validesa, que quan ja vam veure en Touzon desmitifica totalment, tenint en compte que la llengua és exclusivament un vehicle comunicatiu. I amb això acabaríem aquest tema. Somriure, cada mirada, cada cop que estimo ho faig en català.